Benvinguts i benvingudes a aquesta roda de premsa en la que vos volem comentar un acte que anem a celebrar el dia 5 de novembre a Ontinyent i que el celebra Escola Valenciana, que és una entitat que reuneix a 28 associacions i associacions per la llengua. Entre ells està la nostra entitat, la coordinadora de la Vall d'Albaida per la defensa i ús del valencià. Enguany, la nostra associació fem 30 anys i hem volgut agafar el repte de celebrar aquesta gran festa que fa Escola Valenciana ací a Ontinyent, a la nostra comarca, la Vall d'Albaida. Aquesta festa va intentar ser l'exponent del que Escola Valenciana vol per aquest any. Aquesta festa és la nit, i enguany té com a títol A cau d'orella. Serà un acte que tindrà dues parts. En la primera part la celebrarem en l'Echegaray i en la mateixa plaça davant de l'Echegaray de Santo Domingo. Estarà amenitzada i conduïda per la nostra locutora i artista local, Maria Juan. Serà la conductora de l'acte on participaran les escoles d'ensenyament en valencià del poble i van a mostrar algunes de les recuperacions dels balls típics d'Ontinyent que tenim tant per a la Puríssima com per al Corpus i que les escoles d'ensenyament en valencià han estat des de fa anys i anys recuperant-ho i ho han posat exposat en el carrer. És un treball d'escola i ho hem traslladat al carrer, que és on tindria que estar i on pertoca estar. L'escola viva és el nostre model d'escola i, per tant, ahí voldríem estar. Després també, en la mateixa nit, celebrem la presentació dels llocs on van a fer-se les trobades, de totes les trobades que van a fer-se al País Valencià i anem a fer-les aquest mateix dia. També vos ensenyarem els logos que tindrem i la samarreta per aquesta nit. No anem a desvetllar-ho ara, sinó vos invitem i vos convidem a que vingueu a l'Echegaray amb una condició. Tindreu que fer una reserva de tiquet que és gratuït, però en un aforament limitat i a l'Echegaray caben les persones que caben, 540 persones, i ahir tindrem que limitar. La veritat és que tenim ja moltes demandes i anem a prioritzar en aquells primers que ens ho diguen. A més, aprofitarem per a fer les línies mestres d'Escola Valenciana amb els discursos que pertoquen, tant de la gent invitada que vindrà en aquests moments. Tenim l'alcalde com a anfitrió i també part organitzador de la nit i tenim també el conseller d'Educació, que ja ens ha dit que assisteix en representació de la Generalitat Valenciana i per part de la nostra entitat, a Vicent Moreno, president d'Escola Valenciana. Després també farem els guardons que donem en la nit, alguns d'ells ja els anem dient en les xarxes socials per anar creant ambient i que aquesta nit rebran les corresponents d'alguna manera la tributació que li anem a fer a aquestes entitats o persones que han estat destacades per Escola Valenciana. Quan acabem l'acte anem de sopar. Celebrarem un sopar on tindrem l'actuació d'Almudena Francesc, contacontes, en la qual ens amenitzarà i serà un sopar que previ tiquet se pot aconseguir a través de l'Escola Valenciana i el farem en un restaurant del poble, concretament en la Vall. Més o menys és això. Hem volgut que les escoles d'Ontinyent estiguin presents, les escoles d'ensenyament en valencià estiguin presents en la nit, en un acte que Escola Valenciana, que ja diu escola, volem fer homenatge a Ontinyent, a la comarca de la Vall d'Albaida, a la coordinadora, a totes les persones que han fet possible tot allò que fem en la coordinadora, trobades, sambori, actes, presentació de llibres, tot allò que són els alumnes, els pares i mares, les comunitats educatives, mestres, professors, tots els centres educatius que venen a les trobades, entitats culturals, entitats esportives que fan possible que el nostre projecte de reivindicació de la nostra llengua, de la nostra cultura, del nostre territori, siguin possible. Agrair per la seva implicació a l'Ajuntament d'Ontinyent
que ha estat a tot moment, des del primer moment que li van comentar, està colze a colze a intentar treure aquesta activitat. És una nit molt especial, és una nit on va aparèixer tots els balls del poble i també és una nit on van aparèixer gegants i cabets. Gegants i cabets molt important en el creixement de les persones. I ja no us dic més perquè seria desvetllar part de l'acte. Recordeu, plaça Santo Domingo, a les 7 de la vesprada, dia 5 de novembre, a les 8 començaria l'acte en l'Echegaray i després el sopar a les 10 en el restaurant La Vall. Esteu convidats i convidades per part de la nostra coordinadora d'Escola Valenciana i des de l'Ajuntament, que ara segurament altres responsables us diran.